L'Auditori Josep Carreras de Vilaseca es va omplir de gom a gom per gaudir de la música de Xaxa Amorós. El violinista montblanquí i antic alumne del Conservatori de Vilaseca, que actualment està cursant estudis superiors al Conservatori de Moscou, va repassar alguna de les obres més emblemàtiques del repertori universal per violí. El pianista Marc Torres Sanz va ser l'encarregat d'acompanyar-lo.